que és un Guateque especial, és la 11a edició, i hem volgut fer un homenatge a tota la gent de Sant Joan, a la gent del poble, que segueix el Guateque any rere any, que segueix Ràdio Sant Joan, que són amants de la música dels 60, dels 70, i que tenen dintre seu aquest esperit iaier que sempre hem reivindicat amb el Guateque. Són persones, són veïns, que han volgut aquest any acompanyar-nos en el Guateque, apostant pel que és el seu art, no? La seva manera d'homenatjar aquestes dècades que varen ser doncs, importants en les seves vides. Hem decidit aquest any tenir entre nosaltres el Surti com Surti, que és un grup de gent de Sant Joan les Fonts, un grup de persones que l'any passat es varen estrenar en el món de l'espectacle doncs fent un playback que ha tingut molt d'èxit i molt de recorregut per la comarca de la Garrotxa. Ells han participat en diferents activitats que s'han fet per la comarca, i aquest segon espectacle, que és el que es presentarà en el Guateque, el volem tenir nosaltres, i és per això doncs, que els hem demanat que formessin part d'aquest nou Guateque. El Surti com Surti va néixer l'any passat del Casal d'Avis de Sant Joan, que jo en soc el president i part del responsable d'aquesta idea. Varen convocar així per fer el playback al casal i es va anar presentant gent, i així vàrem arribar a un grup, varen anar ensejant, i ara farà un any que concretament el dia 27 també vàrem estrenar aquí el casal de Sant Joan amb un gran èxit, que ni nosaltres ens l'esperàvem. I llavors vàrem tornar a repetir per la festa, hem repetit per diversos barris d'Olot, per pobles i casals de la comarca, hi ha fins a 13 o 14 representacions. Inclús hem anat a Osona a fer el Surti com Surti. I això ens ha donat molts d'ànims i moltes ganes de tornar-ho a fer. I aquest any tornem a estrenar. Tornem a estrenar un programa ben diferent de l'any passat, diferent amb les cançons, però hi ha cançó catalana, hi ha cançó espanyola, hi ha cançó anglesa, n'hi ha de serioses, n'hi ha de còmiques, hi ha un barrig barreig. I esperem que agradi tant com el de l'any passat. La voluntat hi és, ens hem fet un bon fars d'ensejar, hem renovat tot el vestuari, que n'hi ha un parell o tres de components de Surti com Surti que porten molt de dies cosint, però la cosa ja ho veureu que ha valgut la pena, i esperem que tots el diumenge dia 27 a la tarda, a 5:45 al pavelló, pugueu venir a passar una bona estona, perquè això és el que es tracta, passar una bona estona. Voldria insistir que aquesta experiència és una activitat molt interessant, perquè és tot un poble mobilitzat, un poble que, amb participants que mai doncs, han actuat davant en un escenari, i que per primera vegada doncs, es posen al davant de veïns i familiars per fer una cosa que crec que ens diverteix a tots, ells fent-la i nosaltres veient com es diverteixen. També hem de dir que no convidem només a la gent de Sant Joan sol, sinó a la gent de la comarca i tothom que vulgui venir. Tothom serà molt benvingut a aquest Guateque el dia de Pasqua, el dia 27, a 5:45 de la tarda, al pavelló, i entrada gratuïta. És a dir, que esperem que hi hagi molta gent.